No s'ha esperat gens al Sant Andreu per conquerir el campionat. Els de Nacho González succeeixen l'Alcoià com a campions del grup tercer de la segona divisió B i ja prepara l'eliminatòria d'ascens que els enfrontarà amb l'Alcorcón, amb la Ponferradina o amb el campió del grup quart, Granada o Melilla. Només queden 180 minuts per ser a segona divisió. Una alineació per la història. És l'11 amb què el Sant Andreu va jugar a Alacant per assegurar-se el títol de campió de grup. Conscients que eren els escollits, van sortir a totes en una primera part que va ser un atac i gol constant. Luso, Héctor, Tarradellas i Miguélez van donar molta feina al porter. L'oportunitat més clara va arribar gràcies a aquesta jugada que acaba amb un penal sobre Mayor que Pere Tarradellas no va poder transformar. Era increïble que el marcador fos d'empat a 0 i encara més quan Lanzarote va enviar una pilota al pal. Fins que al minut 36, Mayor va marcar el seu 19è gol a la Lliga. L'avantatge, massa curt pels mèrits fets, el va defensar el Sant Andreu per proclamar-se campió i celebrar-ho a la gespa i amb els seguidors que van anar fins a Alacant. Sabíamos que hoy era la oportunidad, ¿no? Teníamos que tratar de no dejarla escapar y afrontar estas 2 semanas, como decíamos antes, con tranquilidad, entre comillas, ¿no? Pero centrándonos ya mucho un poquito en recuperar a jugadores y en preparando esa primera eliminatoria, ¿no? De tots els rivals que es pot trobar el Sant Andreu en l'eliminatòria final, la Ponferradina és el que té més recent l'experiència a segona divisió. Fins ara només ha perdut 4 partits, una a casa i 3 a fora, i ha rebut 18 gols. A la Ponfe hi ha moltes cares conegudes, començant per David Malo, antic lateral del Sant Andreu, Òscar de Paula, amb moltíssims anys a primera amb la Reial Societat i Pichichi de l'equip amb 11 gols, o Jonathan Valle, l'eterna promesa del Racing de Santander. De l'Alcorcón tothom en coneix la gesta a la Copa del Rei, en què va eliminar el Madrid, però al final també s'ha passejat pel grup 2, sent l'equip menys golejat i amb només 5 derrotes, de les quals una a casa. Això sí, com la Ponferradina, no és el més golejador del grup. Destaca, per tant, pel seu nivell defensiu. També hi ha noms coneguts del grup 3, com Fernando Béjar, Diego Gascón o l'ex del Girona, Nagore.